Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut en nom de l'Assemblea Nacional Catalana de Reus. Us dono la benvinguda, especialment, veig molts mocadors grocs, al col·lectiu d'àvies i avis del Mercadal, perquè demano un fort aplaudiment. Aquesta d'avui és la segona tertúlia per la República que fem i la farem amb Noemí Llauradó. Doncs bon vespre a tots i a totes, moltes gràcies per acompanyar-nos, gràcies a l'ANC també doncs, per organitzar aquestes xerrades, que crec que en aquest moment que estem vivint, en aquest moment històric, és molt important que puguem intercanviar impressions, que podem establir un debat, doncs la gent que estem per la República, que estem per l'independentisme i que puguem contrastar uns i altres doncs, les nostres posicions, tenint en compte que l'objectiu és evident, és comú, és compartit, que anem tots a una amb aquest objectiu, que és construir la República, que és assolir la independència del nostre país i és assolir una república que busca sobretot el benestar de tots i totes. És una república oberta a tothom, això és el que ens mou. L'independentisme, la independència, és l'instrument per aconseguir aquesta república que mira el benestar de les persones. Doncs bé, jo volia començar la meva intervenció avui dient que encara que molts es pensin o facin veure que es pensen que la república no està proclamada, cal dir-los que aquesta república ja la vam votar i ja la vam guanyar en el referèndum de l'1 d'octubre i que la vam proclamar el dia 27 d'octubre en el Parlament. Ara bé, ara el que es tracta és de fer-la. I des d'Esquerra Republicana de Catalunya creiem que per fer-la ens hem de centrar en tres principis. En el primer dels principis que creiem que necessitem per fer aquesta república és per recuperar aquestes institucions que ens han estat usurpades, ja ho sabeu, per la imposició de l'article 155 de la Constitució espanyola. Per un article, per unes mesures que han vingut imposades pel Partit Popular, per Ciudadanos i malauradament, també, i dic malauradament perquè ens ha causat una gran decepció, pel Partit Socialista Obrer Espanyol. Perquè és evident que des del Partit Popular i des de Ciudadanos ja ens les veien venir, que ens aplicarien aquest article 155. Però el que ens ha decebut, i crec que també ha decebut a molts dels seus militants i a molts dels seus votants, que sempre han estat al costat de la democràcia i, en concret, del PSC pel catalanisme, els ha decebut molt que el seu staff, que la seva estructura política, s'hagin pogut posicionar al costat d'aquests dos partits, al nostre entendre, antidemocràtics, com són el Partit Popular i el Partit de Ciudadanos. Per tant, ens han usurpat les nostres institucions, ens han tret els nostres representants legítims que van ser escollits arran d'un Parlament que vam votar nosaltres i ara el que hem de fer, sí o sí, el primer de tot, és recuperar aquestes institucions. Perquè siguem-ne conscients que ara qui actua com a presidenta de la Generalitat és la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria. I aquesta senyora ho està fent només amb el 8% de representació en el nostre Parlament. Ara mateix a Catalunya està votant, està governant el Partit Popular, que és un dels partits més corruptes d'Europa, i ho està fent amb només el 8% de representació al nostre Parlament. Per tant, això és el primer que hem de canviar i és el primer que hem de recuperar. Però paral·lelament també hem de fer república donant un missatge molt clar i contundent a la comunitat internacional. I no estic parlant de que ens reconeguin, perquè ja hem vist que els reconeixements que potser esperàvem no han vingut. No tinguem pressa. En tot cas, ja vindran. Això no és el que ens ha de condicionar ara mateix. No ens ha de condicionar quin és el primer estat que ens reconeix com a república, com a estat independent. Però és evident que mai com ara la comunitat internacional ens estava observant tant. Perquè considerem que aquestes eleccions del 21 de desembre són aquell referèndum que des de la comunitat internacional han pogut imposar el senyor M. Rajoy. Ara ens estan observant i ara ens comptaran. Doncs que ens comptin i que sàpiguen quants i quantes volem una república independent i quants i quantes volem marxar d'aquest estat autoritari
antidemocràtic i tan violent. Per tant, nosaltres per què considerem que és la comunitat internacional que ha obligat a fer aquestes eleccions al govern espanyol? Perquè si us en recordeu, perquè com que passen tantes coses i cada dia són tantes i tantes notícies que a vegades val la pena aturar-nos i reflexionar de tot el que ens està passant, si us recordeu, inicialment el senyor Rajoy deia que aquest article 155 com a mínim l'aplicarien durant 6 mesos, perquè havien de recuperar la democràcia i havien de recuperar l'ordre i com a mínim volien imposar-lo durant 6 mesos. I en canvi què ha passat? Doncs que han convocat unes eleccions amb el mínim legal que tenien per fer-ho, que són 54 dies. I faran unes eleccions que, si haguessin pogut triar ells, potser no les haguessin posat, perquè al mig de les vacances de Nadal, amb un dia laborable, segurament això no era la data ideal que hagués pensat a posar el senyor Rajoy. Per això ens fa pensar que ben bé pot ser una imposició de la comunitat internacional al senyor Rajoy. I repeteixo, ara més que mai la comunitat internacional ens observarà. Per tant, ara més que mai hem de tornar a revalidar aquell mandat i aquell resultat democràtic que teníem el 27 de setembre del 2015 i també referendat en el referèndum de l'1 d'octubre. És una nova oportunitat, encara que aquestes eleccions, tots els partits independentistes no les vegem com unes eleccions legítimes, perquè no les ha convocat el nostre president, les ha convocat el senyor Rajoy, però és igual. Nosaltres no podem deixar d'anar al partit a jugar, no podem regalar els punts al contrincant, per molt que ells tinguin l'àrbitre comprat, que ens facin la traveta i que tinguem jugadors que no poden jugar. En tercer lloc, com farem la República? Doncs si guanya Esquerra Republicana de Catalunya, evidentment ho farem implementant mesures republicanes. Mesures republicanes perquè d'aquestes eleccions també se n'extraurà quin tipus de república volem. I per nosaltres el programa electoral que oferim a la ciutadania per tal de que ens voti és un programa electoral que no és neutre. Nosaltres ens hem marcat desplegar un dels drets socials dels quals ens sentim més orgullosos, que és la renda garantida de ciutadania. Un dret social molt ambiciós que vam poder assolir gràcies a la consellera Dolors Bassa, que també va ser empresonada, al capdavant del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. És un dret social que no hi va haver cap partit que tingués el valor de votar en contra. La renda garantida de ciutadania va ser aprovada per unanimitat de tots els grups parlamentaris del nostre Parlament. Per això ens en sentim tan orgullosos. I la renda garantida de ciutadania no és un ajut basat en la caritat. El que vol la renda garantida de ciutadania és la dignificació de les persones perquè puguin començar un nou projecte de vida. Però és que a més, Esquerra Republicana de Catalunya no ens volem limitar només amb aquest tipus d'ajut, que com deia és una dignificació. Volem establir també un salari mínim català de referència que sigui de 1.000 euros al mes. Perquè estareu d'acord amb mi que amb un salari mínim de 700 euros no hi ha persona que pugui passar el mes. Per tant, volem establir aquest salari mínim de referència propi català de 1.000 euros. També portarem a terme endavant la reforma horària. La reforma horària ens ha de permetre conciliar definitivament la nostra vida personal i familiar amb la vida laboral. I a més també volem apostar decididament per la igualtat efectiva entre homes i dones. Ja sabeu que la llei d'igualtat efectiva entre homes i dones, també hi ha molts articles que han estat anul·lats pel Tribunal Constitucional perquè l'Estat espanyol també es va encarregar de portar-los al Tribunal i impugnar-los. Tot i així, hi ha molts articles que podem desenvolupar per assolir aquesta igualtat que hem de voler tots, homes i dones, perquè sigui realment efectiva. I continuarem, perquè creiem que formen part com a pilars bàsics d'aquest estat social i de dret que volem construir, continuarem enfortint el nostre sistema de salut i el nostre sistema de serveis socials. Aquest 2016, la Generalitat, el Departament de Salut, amb el conseller Comín, doncs al capdavant, ha invertit
pràcticament 4 milions d'euros en reduir les llistes d'espera per intervencions quirúrgiques i per realitzar proves mèdiques. El 2017 hem tornat a invertir la mateixa quantitat, quasi 4 milions d'euros. Però sabem, evidentment, que aquestes quanties continuen sent insuficients perquè les llistes d'espera continuen existint. I hem pogut fer inversions en determinats hospitals i en centres d'atenció primària, però sabem que encara ens fa falta molta més inversió i molts més ingressos per poder fer front a aquestes inversions. Però sabeu què passa? Que clar, que tenim en contra un dèficit fiscal de 16.000 milions d'euros. 16.000 milions d'euros que tenim en contra. 16.000 milions d'euros que fins i tot han estat reconeguts pel ministre Montoro, que ara és qui intervé la nostra Conselleria d'Economia i Finances i que potser ha necessitat ser a dins de la Conselleria per veure que realment allò que nosaltres veníem dient des de fa tants anys, l'existència d'aquest dèficit de 16.000 milions d'euros, era real. Doncs amb aquest dèficit, si no existís, si aquests 16.000 milions d'euros els disposéssim nosaltres, estessin dins de la Generalitat, i no com ara, que no ens tornen, podríem doblar el pressupost del Departament de Salut i el d'Ensenyament. I podríem publicar moltes més places públiques per residències de gent gran. Feia molts anys que la Generalitat no podia convocar cap plaça pública per a les residències de gent gran. Per sort, enguany hem estat capaços, també des del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, amb la Dolors Bassa al capdavant, hem pogut tornar a oferir places públiques per a residències de gent gran. Sense anar més lluny, a la residència Horts de Miró gaudim ara mateix de 24 places més públiques per a residència de gent gran. Però és que a més, amb aquests 16.000 milions que tenim a la contra, podríem ajudar a tota aquella gent que espera ajuts de la llei de la dependència. La llei de la dependència és aquella llei de l'Estat en què l'Estat es comprometia a finançar el 50% d'aquests ajuts. L'Estat finançava el 50% i les comunitats autònomes la resta del 50%. Doncs bé, la realitat és ben diferent, perquè resulta que és la Generalitat de Catalunya la que ha de fer front al 87% d'aquests ajuts, mentre que l'Estat espanyol només fa front al 13%. És evident, doncs, que tenim moltes coses a fer i una de les coses que ens plantegem és recuperar tots aquells instruments que ens permeten progressar socialment i ajudar al benestar de totes i cada una de les persones que vivim a Catalunya. Recuperar instruments com les lleis que l'Estat espanyol, abans ho deia, ha impugnat i que el Tribunal Constitucional ha suspès o anul·lat. Un exemple, perquè malauradament vam viure un episodi molt trist aquí a la nostra ciutat. La llei contra la pobresa energètica. La llei contra la pobresa energètica que va aprovar el nostre Parlament preveia que abans de tallar el subministrament energètic a qualsevol persona, l'empresa proveïdora havia de preguntar a l'Ajuntament si aquella persona es trobava en situació de vulnerabilitat. Com sabeu, malauradament deia, aquí a Reus, una àvia doncs, que estava en una situació de vulnerabilitat, ningú va preguntar en quina situació es trobava, li van tallar la llum, ell evidentment es va haver de valdre d'espelmes i va haver un incendi que li va causar la mort. Si haguéssim aplicat la llei contra la pobresa energètica, aquest episodi l'haguéssim pogut evitar. Però evidentment el govern de l'Estat espanyol no prioritza el benestar de les persones. No pensa en les persones, amb això ho veiem. Què prioritza? Doncs els interessos de les empreses energètiques, de les empreses de l'IBEX 35. Per què? Perquè qui hi ha en els consells d'administració d'aquestes empreses? Qui hi ha? Ells. Ells i els seus amics, coneguts i col·locats. I com a Esquerra Republicana de Catalunya farem república també defensant el model d'escola catalana. Un model d'escola catalana que ha estat durament atacat pel Partit Popular i per Ciudadanos. I el seu model d'immersió lingüística. El nostre model d'escola catalana i d'immersió lingüística és un model de consens entre totes les forces polítiques des de fa molts anys. És un model reconegut, és un model d'èxit, és un model que garanteix l'ascensor social.
però ells s'han encarregat d'atacar-lo. No saben que és un model que va néixer de la lluita als barris dels anys 70 i 80, que el que buscava era precisament evitar les desigualtats socials i fomentar la cohesió social. Doncs bé, senyors del PP i senyors de Ciudadanos, quan vostès ataquen el nostre model d'escola catalana, ataquen la igualtat social i ataquen la cohesió social. Per tant, jo crec que aquí també és un bon moment per fer un reconeixement de la nostra comunitat educativa, del nostre col·lectiu de professors, de mestres, de pares, d'alumnes, a qui acusen de doctrinar la nostra canalla. Ells què es pensen? Que a l'escola només es van aprendre coneixements? A la nostra escola també aprenem valors, també aprenem principis democràtics, també aprenem a créixer com a persones. Per tant, que a la nostra escola no ens la toquin. Per tant, Esquerra Republicana de Catalunya està disposada, com sempre ha fet, a fer república. Vull recordar que no hi ha cap conseller ni cap consellera d'Esquerra Republicana de Catalunya que sortís del govern abans del referèndum i no hi haurà cap conseller ni cap consellera d'Esquerra Republicana de Catalunya que surti del govern per fer república, perquè estem determinats i estem convençuts. Recordeu aquelles batudes contra les impremtes. Recordeu aquella confiscació de material de l'ANC i de l'Òmnium aquí a la ciutat de Reus. Recordeu tot això. Recordeu el 20 de setembre com van intervenir el Departament d'Economia, com van detenir dos companys nostres també d'Esquerra Republicana que treballaven al Departament d'Economia, el Lluís Salvador i el Josep Maria Jové. I recordeu sobretot el que va passar l'1 d'octubre. Recordeu sobretot el que ens van fer, però també la dignitat que vam tenir nosaltres, tots i cada un de nosaltres, la dignitat que vam tenir per defensar les urnes i per defensar el dret a vot i per defensar la dignitat del nostre poble. Vam fer possible el referèndum perquè som un poble determinat, combatiu i molt decidit en aconseguir aquells drets que creiem que ens mereixem i volem assolir. Per tant, tot i que puguem estar tocats, tot i que puguem estar enfadats, convertim aquesta tristor i aquesta ràbia en vots. El 21 de setembre és molt important. Ai, 21 de setembre, ja no sé el que dic. 21 de desembre és molt important que mobilitzem tots els vots possibles, que convencem totes aquelles persones que són demòcrates, que els hi fem veure que no poden estar al costat d'aquells que el que donen suport és a uns principis antidemocràtics. És un estat que està fent vergonya a la pròpia Europa. Ho heu vist amb això mateix de l'euroordre. S'han quedat astorats que primer els hi demanin l'euroordre i que després demanin la seva retirada. Estan fent el ridícul i ho saben. Ara més que mai no podem deixar de persistir. No podem deixar de persistir. Ara més que mai hem de demostrar quan som els que volem la república i hem de ser encara més. I hem de guanyar amb escons i hem de guanyar amb vots. Per això us demano des d'Esquerra Republicana de Catalunya que ens feu confiança i el 21 de desembre us demano el vostre vot. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Començarem amb les preguntes. Em permets fer una a mi? Ràpida. El 21, el bloc republicà guanya les eleccions amb escons i amb vots. Perfecte. D'això es tracta. Retirada del 155? Sí, segons ahir vaig sentir l'Albiol, diu que sí. Retorn dels exiliats, sortida dels que estan a la presó, etcètera, etcètera. Per Esquerra Republicana... Aturada del 155, sí. El dels exiliats i els de la presó ja ho veurem, eh? No ho tinc tan clar. D'acord, d'acord, és una bona puntualització. La pregunta meva seria, per Esquerra Republicana, què prioritzaria? El procés constituent cap a la república o sentar-se a negociar amb el govern de l'Estat per un referèndum pactat? A veure, nosaltres ja saps que des d'Esquerra Republicana de Catalunya sempre hem dit que la bilateralitat, que la negociació és imprescindible, perquè sabem que en tot procés d'independència, més aviat o més tard, el que hem de fer és seure
amb l'estat del qual et vols independitzar, perquè hi ha moltes qüestions de les quals hem d'acordar els termes en els quals ens separem. Hi ha un deute, hem de parlar d'infraestructures, hem de fer el repartiment de tot plegat. Això ja sabem, perquè ho hem anat demanant fins a 18 vegades, la resposta sempre ha estat no. Però els unilaterals són ells. Perquè nosaltres què estem fent? Junts pel Sí en el seu moment, PDeCAT ara, Junts per Cat, Esquerra Republicana, la CUP. Sempre hem estat disposats a seure a la taula de negociació. Nosaltres sempre estem a l'espera de que ens vinguin. Recordeu que el dia 10 d'octubre, quan el Puigdemont deixa en suspens la independència, ho fa a l'espera de negociar. Per què? Perquè se sap que hi ha altres agents europeus, països o organitzacions que es mostren i s'ofereixen a poder seure a negociar. És el que la raó, no? La raó democràtica, doncs, fa prevaldre. És a dir, en una situació en què hi ha una nació, com és el cas de Catalunya, que es vol independitzar d'un estat, és lògic que, i democràtic que ens asseiem a parlar. Però no saben que a l'altre costat, doncs, de la taula hi ha uns senyors que no és que no vulguin negociar, és que ja no compareixen ni a la taula. Per tant, què haurem de fer? Doncs haurem de compaginar les dues coses. Per una banda, haurem de fer molta pedagogia i haurem de tornar a recuperar tots aquells agents que en el seu moment s'han ofert a fer de mediadors, que hi són. No estic parlant de gent que ens reconegui. Estic parlant d'agents, països o organitzacions que es dediquen a això, que s'ofereixen a facilitar una negociació. I haurem d'anar amb un full de resultats encara millor del que tenim. Si abans teníem tants escons, ara en tenim tants. Si abans teníem tants vots a favor de la independència, ara en tenim tants. I tornar a demanar-los que si continua en peu la seva oferta de fer seure a negociar un estat que ha dit en 18 ocasions que no. I paral·lelament hem de fer créixer la base de grups parlamentaris d'altres partits que estiguin per un procés constituent, per fer una república. Perquè, com dèiem, la independència per nosaltres és l'instrument. L'objectiu a assolir és una república que busqui el benestar de les persones, amb drets socials, amb igualtat, amb progrés econòmic. I aquí no només hi ha la gent que volem la independència. Hi ha altres grups, i ho sabem, i hem d'anar a buscar aquesta majoria que ens ajudi a fer més gran la bola que en final ens aproximarà a la república que tots volem. Per tant, hem de poder compaginar les dues accions que tu em deies, procés constituent i oferir-nos com no ens cansarem mai, fins i tot si ens peguen. Nosaltres continuem per la labor de que qui vulgui venir a seure, la taula és oberta. Una altra pregunta, diu, teniu algun indici de que Europa ens pugui reconèixer els resultats favorables a la independència? Com he dit abans, el que sí que tenim és una observació internacional mai vista. És a dir, jo crec que a partir de l'1 d'octubre, amb tot el que va passar, aquelles esbatussades que hi va haver per part de la policia, allò va arribar a molta i molta gent a través dels mitjans de comunicació, és evident. I la gent va quedar realment astorada que en un estat democràtic pogués passar el que pogués passar. És a dir, que la policia anés a atonyinar a gent que el que volia fer era votar i que ho feia pacíficament. A partir d'aquella data, tothom ens està observant. Tothom ens està observant. I com he dit abans, el 10 d'octubre, quan se demana aquella suspensió de la independència, és perquè hi ha determinats estats i determinades organitzacions que es dediquen a la mediació que s'ofereixen a mediar. Per tant, jo crec que sí que hi ha arguments per pensar o indicis per creure que, si bé potser encara no podem parlar de reconeixements, sí que el que hi haurà és un oferiment de forçar a l'estat espanyol a que s'assegui a mediar alguna solució amb una problemàtica que és evident que existeix i que és evident que ha d'afrontar. Molt bé. Diu, caldrà primer desplegar totes les mesures socials prèvies a res més? Ens deixaran? Quedaran aturades per crear malestar social contra el govern de la Generalitat? A veure, si realment volen impedir
mesures que el que busquen és el benestar de la gent, de les persones, i per damunt de tot ells anteposen la unitat de la nació espanyola, el fet de que perquè vingui de Catalunya ho hem d'impugnar, realment els que queden com un estat antidemocràtic i com un estat repressor són ells. Nosaltres aquí el que hem d'anar a buscar és molta més base que ens doni suport, que siguin ells un reducte el que estigui en contra de totes aquestes mesures socials que nosaltres volem emprendre i volem portar a terme. És a dir, ells han de quedar com un fet aïllat, que és com de fet quedaran segurament, segons les enquestes, en el nostre Parlament, en què el PP doncs, queda només amb 7-8 escons. Per tant, com poden dir davant de la gent que ells consideren que la llei contra la pobresa energètica no es pot aplicar? És a dir, que diguin, si són prou valents, que ells entenen que sí, que evidentment que s'ha de tallar la llum o l'aigua o el gas sense preguntar als ajuntaments si aquella persona té o no té una situació de vulnerabilitat. Que ho diguin i que mirin a la cara d'aquesta gent que està passant per aquestes dificultats econòmiques i socials. Lligant una mica, diu, has comentat que si guanya Esquerra farem república. Sabeu que tindreu que pactar amb Junts pel Cat? I tant, home, tenim una experiència que creiem que ens avala, que ha estat Junts pel Sí i que ha estat resultat d'èxit. A més, amb la CUP, és evident, aquests tres partits que volem la república i la independència, és evident que ens hem de posar d'acord. Però a més, hem d'intentar arrossegar més forces, perquè hem de tenir molta més força per fer possible la república. L'article 155 i els partits que li han donat suport defensen uns principis que no coincideixen per a res amb uns principis democràtics. Per tant, apel·lar al sentit democràtic del vot. O democràcia, o article 155. Aquesta és l'arrel de la qüestió. I aquesta és l'arrel on hem d'anar per anar a convèncer aquesta gent que pot estar indecisa. I què ofereixen els de l'article 155, a part de trencar amb el processisme? Què ofereixen? No he sentit res del seu programa electoral. Quines mesures volen emprendre per al progrés econòmic del nostre país? Quines mesures volen emprendre per la nostra cultura, per les nostres inversions, per l'exportació, per la nostra acció exterior, per al benestar social, per a la salut, per a l'ensenyament? Quines propostes tenen? Estan, ells sí que estan fixats amb el tema de la independència i no ens ofereixen res a canvi. Al final, jo crec que s'ha d'apel·lar als valors democràtics de cada un dels votants. Apel·lem al sentit democràtic de cada un de nosaltres. I és evident que llavors les coses són molt clares. Qui defensa què i de quina manera la defensa. Creus que un govern amb el 50% dels vots Buscons tindrà prou de força? Amb el 50% més, o sigui, una cosa és que hem de tenir majoria absoluta per poder doncs, aplicar les nostres mesures i fer prosperar la república, com teníem doncs, fins ara amb aquest mandat, i això és el nostre objectiu, i a part hem de tenir una majoria amb vots, això és evident. Ara, a l'hora de decidir si construïm una república, per nosaltres és suficient en què el 50% de la gent, més una persona, estigui a favor d'això. Per nosaltres això ja és suficient. Totes aquestes qüestions de majories reforçades són de la part dels que no volen modificar res, de la part immobilista, que apel·len a majories reforçades perquè el que volen és no modificar res. I en canvi nosaltres el que volem fer és un pas molt més transcendent, perquè és crear una república. I per nosaltres, un 50% més una persona de vots a favor de la república i a favor de la independència és per nosaltres suficient. Per tant, sí, que seria suficient. I l'última, quan invertiríeu en cultura percentatge pressupostari? Evident que la cultura és un dels pilars principals que hem de defensar des de la república. No? Sense cultura, realment, molts dels drets també queden vulnerats. Jo diria que en un estat ideal els pilars bàsics i on cal invertir més són cultura, ensenyament, salut i serveis socials.
Aquestes serien les quatre potes d'aquest taburet que volem construir, aquesta república que volem molts i moltes i que ara el dia 21 de desembre hem de demostrar que encara som molts i moltes més. Moltes gràcies, Noemí, per aquesta tertúlia per la república tan profitosa. Molt bé. Que el dia 21 tingues molta sort. Moltes gràcies. Moltes gràcies per venir, doncs.